Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, preparar la defensa d'aquesta moció, en principi senzilla, s'ha convertit en una qüestió complicada per la variació en l'opinió dels diferents actors. En julio de 2014 estará acabada la construcción de la ampliación del Palacio de Congresos, anunciava la senyora alcaldessa en la inauguració del 9è Congrés de l'Associació de Palaus de Congressos Espanyols en juliol de 2011. Eren pocs en aquells moments, segurament els mateixos que ara avui estem defensant aquestes mocions, i com a molt algun analista econòmic, els que ens pronunciàvem amb reserves de cara a l'ampliació. I arribar al primer Consell d'Administració del Palau de Congressos a què vam assistir com a grup Compromís. Era novembre de 2011 i allí mateix ja plantejàrem obertament al senyor Salinas que el seu creixement passava per, i perdonen l'expressió, furtar-li la cartera a la Fira de Mostres. Allí davant estava el senyor Català, qui inexplicablement assistia en silenci a la condemna a mort del recinte que ell dirigeix encara. Perquè construir un altre espai no implicava que s'anaren a fer més congressos, sinó que s'hauria de lluitar per aconseguir quedar-se'ls i qui estiguera millor posicionat guanyaria, i era, eixe sense dubte, el gerent del Palau de Congressos. Les explicacions i les xifres que se'ns donaren eren positives i la gestió semblava eficaç, a més de sostenible amb la incorporació de la instal·lació solar. Però nosaltres acabàvem d'arribar, la informació se'ns havia donat a última hora i ens vam abstenir. Però demanàrem la informació corresponent, el volum de negoci dels anys 2007, 2008, 2009 i 2010, que justificarien la brillant presentació. Demanàrem també una entrevista amb el senyor Salinas, però ni l'entrevista va ser possible i la informació sobre el volum de negoci va ser més bé insuficient. Anant a l'estudi de viabilitat plantejat per l'empresa Deloitte, qui per cert no incloïa la signatura de la persona responsable de l'esmentat informe, observem que tot són projeccions i ells mateixos deien a la pàgina 31, y cite literalment, en este sentido, las proyecciones financieras que hacen referencia a un negocio que lleva en funcionamiento cerca de 13 años abarcan un periodo prolongado de tiempo y están sujetas a incertidumbres y contingencias económicas y competitivas importantes, muchas de las cuales estarán fuera del control de los gestores del Palacio y, por tanto, pueden surgir diferencias entre los resultados proyectados y los que se obtengan, diferencias que pueden ser significativas y nuestra responsabilidad no puede incluir la predicción de acontecimientos futuros. Efectivamente. I tant que no. Ells mateixos elaboraran també l'estudi de viabilitat de la desmesurada, en la nostra modesta opinió, ampliació de la Fira de Mostres. I després del resultat, aquesta corporació va i torna a encomanar a la mateixa empresa un estudi de les mateixes característiques. Però si de cas parlem d'això després. Vostè, senyor Grau, suposa que per iniciativa pròpia, però també per indicació de la senyora alcaldessa, ha anat modificant el seu discurs i el seu to. Ha passat de la desqualificació directa a tots els qui s'oposàvem al seu projecte a la matisació i posterior entrevista personal amb els empresaris, qui primer no eren qui per a opinar de les qüestions municipals, després eren uns frívols i desconeixien el tema i després varen ser objecte d'un curset accelerat per rebre les seues explicacions. Mire, senyor Grau, estem a l'any 2012 a punt de ser intervinguts. No complim cap objectiu de dèficit i no perquè aquells sectors que estan patint les retallades siguin els culpables d'ell ni de la inflació, ni per el Banco Malo, ni de les preferents, ni dels aeroports sense avions, ni d'espais culturals grandiosos que deixen d'interessar-los al dia després de la seva inauguració. En aquesta situació, en què no he fet més que apuntar alguns dels nostres problemes, va i resulta que un projecte que vostès volien vendre com l'excel·lència va i els mateixos empresaris, que són uns altres damnificats, en aquest cas de l'impagament de l'administració valenciana, ara va i resulta que han fet números i diuen que no ho veuen clar. I nosaltres estem ací per manament d'una part dels ciutadans valencians,
Nosaltres també hem fet números del cost d'aquesta ampliació i de totes les altres obres que estem pagant i que no estan funcionant a ple rendiment. Davant això, i utilitzant les seues paraules, no siguem frívols i posem en valor i a treballar tots els espais que tenim infrautilitzats i que en són molts. I després, i entre la segona part de la nostra proposta d'acord, racionalitzem i unifiquem la gestió de tots i cadascun dels espais amb criteris d'eficàcia i rendibilitat, amb la finalitat de garantir la representació de tots els sectors implicats i evitar des de la competència entre espais... Vaig acabant. Acaba, senyora alcaldessa. Per favor. Acaba enseguida. Si hi ha alguna explicació, és un minut, que vostè ha donat als empresaris... Es que ya lleva más de un minuto. D'acord, continuaré després en la rèplica. Gràcies. Senyora alcaldessa, senyores i senyors regidors, suposo, senyor Grau, que quan parla d'aquest organisme que existeix està referint-se a València Turismo, abans anomenada Convention Bureau. Si anem a les xifres del darrer quinquenni, entre 2007 i 2012, el Palau de Congressos ha rebut per mitjà de les gestions del València Turisme el 47% dels seus assistents a congressos. En canvi, Fira València, en els darrers 3 anys, només ha rebut un event per aquesta via. Potser la coincidència és que la mateixa persona que gestiona el València Turisme és la mateixa persona que és gerent del Palau de Congressos. Jo, de tota manera, continuaré amb les dades que són poc discutibles i la font de les quals són els comptes anuals del Palau de Congressos i de la Fira. Anem a veure. L'Ajuntament avalarà o no el crèdit necessari per a dur a terme l'ampliació? Perquè això és una resposta important. Vostè diu que el finançament vindrà de l'àmbit privat, però no ens diu què implicarà això. El cost zero al qual vostè se refereix sempre, de moment a l'Ajuntament de València ja li ha costat un crèdit de 400.000 euros que ha de demanar, que s'han hagut de partir 2 entitats financeres perquè una sola no volia assumir el risc. Respecte de l'ampliació, vostè planteja que se n'aniran els hipotètics usuaris d'aquesta ampliació del Palau de Congressos perquè no trobaran espai. Vostè la setmana passada feu unes declaracions dient que l'ampliació era necessària perquè la fèria oferia un espai pequeñito. Només en un estudi comparatiu, el Centro de Convenciones y Eventos de Fira València té 4 plantes, mentre que en el projecte d'ampliació només se plantegen 2. En el Centre de Convencions de Fira València hi ha 24 sales i no se contempla cap en la nova ampliació del Palau. La Fira té 2 auditoris, mentre que el Palau de Congressos, l'ampliació parla, no en té cap. La superfície del Centre de Convencions és de 7.700 metres, mentre que el projecte d'ampliació ofereix un espai de 4.800. Si sumem la resta d'espais que hi ha a la ciutat disponibles per a exposició, aniríem molt més enllà. Però hi ha una altra cosa que és important i són les xifres. Les xifres del compte de resultats del Palau de Congressos, comparant el 2010 i el 2011, planteja que s'ha produït una reducció en les vendes netes de vora el 39%. El seu resultat net ha disminuït en vora un 60%. I les despeses financeres s'han incrementat en un 71%. Això, sense saber encara, i espero que vostè ens ho pugui dir ara, que en el compte de resultats del 2011 hi ha unes subvencions de capital per import de 130.328 euros que encara no hem pogut saber d'on arriben. Si vostè ens fa totes aquestes aclaracions, estaríem molt agraïts. Gràcies.